està passant amb els alumnes del taller de cine. I jo què sé, tio? Vull saber què heu fet amb les noies. Som 4 desgraciats aquí. L'únic que sé és que estic a classe escoltant música. No escolto el que passa al meu voltant. Pol. No enredis més, Pol. Digue'm on estan les noies. No puc més. D'acord, vale. Les noies estan a classe estudiant per la sala d'activitat. És que tenen molta feina, joder. Uh,